Prada Castalia, però l'enfrontament més dur el tenia la plantilla blanquinegra contra ells mateix per tal de posar fi a una llarga crisi de resultats. L'altre punt d'atenció, la banqueta blanquinegra i la continuïtat o no de Quique Hernández. Però l'empat a dos ha tornat a deixar els dubtes per resoldre, tot i les protestes de l'afició. L'entrenador no ha presentat la dimissió, com s'havia parlat al llarg de la setmana. Es un momento delicado y es evidente, pero queda tiempo. Hay muchísimas jornadas y está claro que no, ahora mismo es la repetición de otras semanas, pero es así. Tengo que hablar con el presidente y yo no quiero ser ningún obstáculo, claro, para que el Castellón salga adelante. Pel que fa al partit del guió, s'ha repetit a Castalia, ganes i domini dels blanquinegres des de l'inici, però sense efectivitat que ara porta com en este xut potent al minut de Fernando. Ara Parra i Curiel, però sense efectivitat, i al minut 25, en la primera jugada de perill del Gimnàstic de Tarragona, ha arribat del gol visitant. Rebutja Sangronis al centre i Cali Garrido marca el 0-1. Minut 26, centrada de Parra, Joseba i molt bé l'estirada de Baines. Després, i fruit dels contracols, ha arribat d'este xut de Félix Prieto, para en dos temps Sangronis. Castillejo al minut 39 no pot desbordar la defensa visitant i la pilota acaba a córner. Pallarés treu esta falta, la cabotejarà Gordillo i Sanchi sobre la mateixa ratlla de gol trau el perill. Minut 3 de la segona part i ha empatat el Castelló gràcies a este gol de Müller. S'havia apostat per un joc més ofensiu en esta segona part amb l'entrada de Sergio Cruz, que fa la centrada, continua Castillejo i el Don Tinyent aprofita l'eixa esfèrica que havia rebutjat el pal. Després, a contracolps, posava en perill el Gimnàstic de Tarragona. Pallarés en esta falta molt ajustada. I al minut 31, Müller fa la centrada de Cullera, però després ni Mata ni Sergio Cruz poden arredonir la jugada. Minut 33 fa una gran jugada per banda Raúl, passada de la mort, i Cali Garrido no perdona. 1-2. Al minut 42, després d'este enviament llarg de Joseba, arriba l'empat castellonenc, que boteja Sergio Cruz per a Castillejo, que no arriba, i de nou Sergio Cruz empata. 2-2, es pensava que hi havia temps per a la remuntada. Este és el remat final de Sergio Cruz. El empate puede saber poco, ¿no?, de cara a nosotros y de cara a la afición y a la clasificación, ¿no? En el tram final del partit s'ha demanat possible penal sobre Castillejo, però vegin en la repetició com el defensor del Nàstic de Tarragona toca primer l'esfèrica i després xoca amb el davanter castellonenc. El remat, empat a dos, cares llargues i el Castelló a dos punts del descens.